A Catalunya, el 85% dels càncers orals els detecten en fases avançades. Aquest diagnòstic tardà incideix directament en el pronòstic de la malaltia. Segons dades del Col·legi d'Odontòlegs i Estomatòlegs de Catalunya, una de cada 4 persones afectades acabarà morint per aquesta patologia. I algunes d'aquestes morts podrien evitar-se amb un diagnòstic precoç. Susana Ruiz. El consum de tabac i alcohol afavoreixen l'aparició de càncer oral. La prevalença de la malaltia és 4 cops superior entre fumadors que entre no fumadors. A més, les persones que fumen i també consumeixen alcohol regularment multipliquen el risc per 15. Per detectar el tumor en fases inicials, els odontòlegs recomanen fer-se autorevisions cada 6 mesos i sospitar de determinades lesions. Una petita ferida, una úlcera, un bony, una placa vermella o blanca, que no millori, i això és important, en unes 2 setmanes, en 15 dies, el més adequat és anar al dentista perquè ho valori. Germán Pareja és el president del Col·legi d'Odontòlegs de Catalunya.